A 2 jornades de l'inici oficial de campanya, molts partits polítics es preparen per afrontar l'examen de les eleccions. Un d'ells n'és la coalició municipal d'Esplugues, formada per Esquerres, RCAT i Gent per Esplugues. Una candidatura basada en el manifest amb el lema «L'esquerra que suma», que el grup ha editat per recolzar l'independentisme al municipi. La formació, a més, està recollint signatures per fer que la seva coalició sigui una unitat a Esplugues. I ja en porten 100. La coalició, segons Glòria Font, primera signant del manifest, té molt per aportar a Esplugues. Aquesta coalició pot aportar més independentisme, més pluralitat a l'Ajuntament, perquè últimament, els darrers anys, l'Ajuntament ha estat sempre monopolitzat per tot el Partit dels Socialistes i creiem que podem donar un nou aire i una nova esperança a l'Ajuntament d'Esplugues. Tot i la gran oferta política existent, la formació té molt clar quin és el seu objectiu. És aviam si d'una vegada podem, entre tots plegats, Esquerra, Reagrupament i Gent que Suma, i algun altre partit en concret, a veure si se li pot treure la majoria absoluta al Partit Socialista. Simplement això. La coalició Esquerra, RCAT i Gent per Esplugues continuarà recollint signatures el proper cap de setmana a la Fira Esplugues.